Francesc Tàrrega i Aixea naix a Vila-real el 21 de novembre de 1852. Als 3 anys cau a la sèquia del poble. Aquest esdeveniment va minvar la seva visió per a la resta dels seus dies. La preocupació dels seus pares perquè Tàrrega desenvolupara una ceguera total fa que decidiren buscar-li un afer del qual viure. Així comença els estudis de guitarra amb el Sego de la Marina. Més tard es trasllada a Barcelona, València i Madrid per continuar la seva formació musical. L'any 1877 realitza un concert en el Teatre Alhambra de Madrid, el que va suposar l'inici d'una carrera concertística arreu del món. Cal esmentar que, malgrat néixer a Vila-real, tan sols oferí un concert públic en aquesta ciutat l'any 1906. No obstant això, realitzava concerts privats a la rebotiga de la farmàcia Calduc de Castelló, on es reunien personatges burgesos de la ciutat. S'ha de destacar que sofreix una malaltia. Conseqüentment, es talla les ungles, fins a fer-les quasi desaparèixer. És un tret rellevant, atès que actualment els guitarristes toquen amb les gemmes dels dits, tal com ell va començar a fer. El 15 de desembre de 1909 mor a Barcelona, tot i que actualment està soterrat a Castelló. Va fer ressorgir la guitarra com a instrument de concert en el segle XX. Per aquest motiu, deixà una escola que van continuar els seus deixebles. Va escriure més de 200 obres entre composicions pròpies i adaptacions d'altres autors. Francesc Tàrrega i Aixea naix a Vila-real el 21 de novembre de